El llibre verd és una anàlisi de la situació mediambiental del nostre territori. Pretén donar informació i eines didàctiques per ensenyar el valor de la sostenibilitat a les aules valencianes. Així ens ho explica la coordinadora del llibre i membre d'Escola Valenciana, Carme Miquel. Està dedicat cap a les persones que vulguin saber com està la situació, vulguin reflexionar sobre el medi ambient i la nostra actuació amb el territori i a partir d'ahir vulguin fer educació o no, però és necessari per a tots aquells que volen després educar. El que cal és transmetre valors i fomentar actituds de respecte al medi ambient i transmetre coneixements sobre com és un territori, quins elements incideixen en ell i quins elements cal que actuen en aquest territori. És a dir, que en les diferents matèries aquesta informació pot existir i després ja són actituds i valors que cal transmetre amb activitats educatives. A la presentació també es va inaugurar l'exposició Els arbres que el món necessita. És un recull de les fotografies fetes per estudiants de tercer cicle de primària, ESO, batxillerat i cicles formatius que van participar al concurs del mateix nom. Sí, aquestes dos en concret. Aquesta és la de Zoe, que és un arbre que està molt a prop de l'institut. I ella va fer canvi de casa i és un exemple d'una terrible agressió. És un pis centenari que estan a punt d'arrencar-lo perquè van a construir el que és la piscina coberta, una obra d'aquestes faraòniques que estan fent. I està al costat és una fotografia d'un exemple de col·locar l'alumne la càmera en l'efecte ràfega i llavors és una invasió d'un paisatge verd de la natura que és el realenc, arriba a la invasió dels vehicles que conformen les coses. Al final la tecnologia i les màquines s'acabaran amb el medi ambient. Les fotos formen part del calendari que publica la Federació i estaran exposades fins al 10 de febrer al Jardí Botànic.